Bona tarda. El Bowling Pedralbes de Barcelona ha estat l'elegit perquè s'organitzés el primer màster femení de bowling. Aquí veiem a una de les dues finalistes, dues angleses, Sarah Glover i Jo Harris. Primer llançament és la primera tirada, completant el primer strike, posant de manifest el per què està aquesta jugadora de 23 anys a la gran final. Joan Ricard, president de la Federació Catalana de Bitlles i Bowling, molt bona tarda. Hola, Javi, bona tarda. Veiem a Sarah Glover, que precisament ha aconseguit guanyar les semifinals per 2-1 a Helen Johnson. Preparada Jo Harris. I un altre strike. Aquí veiem a Joan Antoni Samaranch al costat del president de l'Europea, el president honorari del Comitè Internacional Olímpic. I un altre strike. La veritat és que està tirant molt bé. Que disputen aquesta final, un altre strike de Sarah Glover. Molt bona. Un altre strike. Un altre strike. Un altre strike. Ara. Un altre strike. Doncs un altre strike, el 9è d'aquesta primera partida. Perquè fa un altre strike i va acumulant. Strike també. Bueno, amb la línia. Torna a llançar Sarah Glover. També aconsegueix strike. busca la línia per fer el llançament Sarah Glover.
I strike! Un altre strike! Strike! Que aconsegueix un altre strike. Sara Glover, doncs el cinquè strike consecutiu. L'abraçada entre les dues finalistes. La guanyadora del primer màsters europeu femení que ha tingut les pistes del bowling Pedralbes com a escenari. Rep de mans del president de l'Europea el guardó de campiona i amb la seva imatge els deixem. Gràcies per la seva atenció i fins una altra retransmissió.